Santi, gràcies per venir una altra vegada. I no són poques les que has vingut i gràcies per l'apoyo que el Consell Insular ens està donant, perquè sense vosaltres aquests problemes descontenciosos no els podrem solucionar. Sempre mos ets escoltat i és una qüestió molt important per Sant Lluís. Pensa que si s'arriba a materialitzar aquesta indemnització haurien de tancar l'escoleta, haurien de tancar el poliesportiu i això no. Un equip de govern del Partit Popular no ho pot permetre i farem feina per arribar a una solució i que el poble no tingui que pagar el desgavell d'errors d'equips de govern del passat. Bueno, per suposat hem intentat donar tota l'ajuda possible, faltaria més. Nosaltres també teníem problemes en sentències de tots els coneguts, la sentència de First Garden, que sabem que ja tenim per pagar 30 milions d'euros, que això és un passiu molt gros en els pressupostos i crea un perjudici molt gros en els ciutadans de Menorca i a vosaltres a Sant Lluís us passa exactament igual. A partir d'aquí, tant a tu com a jo ens ha tocat gestionar durant aquests 4 anys amb aquestes situacions i a partir d'aquí hem de cercar les millors solucions per als ciutadans perquè no tinguin que sofrir. Santi, en aquest sentit nosaltres continuarem fent feina aquests 4 anys com hem fet fins al darrer dia per trobar solucions a totes aquestes problemàtiques que són qüestions heredades de decisions mal preses i penso que ens mereixem 4 anys més per intentar solucionar tots els problemes que ens hem trobat. Bueno, jo crec que sí, jo crec que la primera prioritat és que els ciutadans no tinguin el menys possible que els ajuntaments o el Consell Insular paguen aquestes sentències, però tampoc hem de perdre de vista com es produeix, i es produeix amb unes decisions polítiques que van prendre en el seu moment el Partit Socialista, el PSM més per Menorca i Esquerra Unida aprovant un pla territorial en el 2003 que ens ha duit aquestes conseqüències. I aquí ningú assumeix les seves responsabilitats. Tindria que haver dimissions de la taula, però ja, perquè a més ja ens estan reclamant altres quantitats addicionals. La veritat és que la feina que heu fet en el Parlament i en el Consell Insular, creant totes aquestes normatives que tanta falta feien a Menorca, s'ha notat moltíssim. Des del nostre propi Ajuntament estem veient cada dia com hi ha gent que s'apropa amb nous projectes, amb ganes de fer coses com feia anys que no s'havia vist a Sant Lluís en particular i estic segur que a Menorca en general. És una qüestió que estic segur que més prest que tard acabarà notant la ciutadania de Sant Lluís en particular i la de Menorca en general i que és una feina que puc dir que podem estar molt orgullosos d'haver fet a nosaltres.